Bona tarda a tots i totes, benvinguts, benvingudes a aquest 53è espai de gestió del coneixement que porta per títol l'aprenentatge des de l'experiència com a eina d'intervenció en medi obert de justícia juvenil. Abans de començar, m'agradaria saludar el senyor Miquel Àngel Cullerès, subdirector general de Justícia Juvenil, i també els ponents que tindrem a la sessió d'avui. El senyor Guillem Massot, educador social expert en l'àmbit d'intervenció amb joves, el senyor Sergi Navarro i la senyora Sara Repiso, tots dos psicòlegs de Medi Obert de Justícia Juvenil, exmoderadors de la comunitat de pràctica de Medi Obert de Justícia Juvenil i coordinadors de la publicació que avui es presentarà. Benvinguts, benvingudes, gràcies per ser aquí amb nosaltres al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. L'objectiu d'aquest 53è espai de gestió del coneixement és doble. Per una banda, aprofitarem aquest espai per compartir i reflexionar sobre els diferents tipus d'intervencions que ajuden a crear la relació educativa entre el menor o jove i el tècnic o tècnica de medi obert en justícia juvenil. Però, per altra banda, es presentarà la publicació L'aprenentatge experiencial, fruit d'un intens treball de llarg temps i de necessària reflexió sobre la vostra tasca diària. De totes les reflexions que conté aquesta publicació, al final en què ens quedem és que l'aprenentatge a través de l'experiència incrementa els nivells d'eficiència de la intervenció educativa. I això no és només aplicable a la vostra feina, com heu demostrat que ho feu i com queda palès de la vostra publicació, sinó que és igual si és en medi obert o qualsevol altra tasca, no? Però aquesta metodologia d'aprenentatge a través de l'experiència, doncs per nosaltres com a CFE és molt important perquè ens dediquem a la formació. Per tant, en prenem bona nota de les conclusions que n'extraieu i les extendrem i enriquirem els nostres programes formatius en general, en tots els que organitzem. O sigui que felicitats, perquè en aquest cas heu millorat la vostra pròpia intervenció que feu amb els joves, però també heu millorat la dels professionals que ens dediquem a la formació per impartir noves tecnologies. Per tant, només desitjar-vos que aquesta sigui una bona jornada, que sigui profitosa per tots i totes, i moltíssimes gràcies. Li cedeixo ja la paraula al senyor Miquel Àngel Cullerès, subdirector general de Justícia Juvenil. Hola, molt bon dia. Molt bon dia a tothom, gràcies, directora. També saludar-vos els que sou aquí presencialment i també al centenar, més de 100 persones que ens segueixen en línia. Saludar els ponents, el Guillem, a la Sara i al Sergi, que ens faran la intervenció i evidentment, comparteixo les paraules de la directora del CFG, a que també aprofitem des de Justícia Juvenil que tingui a bé no només de fer la jornada, sinó de publicar, de tenir aquesta publicació que està calenta, sortida de màquines, no? Preparant-me aquesta intervenció, jo suposo que heu sentit que sóc el subdirector general de Justícia Juvenil, molt de vosaltres no em coneixeu, tampoc no he fet mai cap intervenció pública, perquè a més aquesta intervenció l'havia de fer la nova directora general de Justícia Juvenil, que s'ha incorporat justament avui, no? Però per qüestions de tan ràpid la jornada, doncs per això l'excuso d'assistir. Bé, doncs, volia fer una intervenció administrativa, però se m'ha acudit de fer un altre tipus d'intervenció que, lligant amb un company vostre, mirant un vídeo de fa un parell d'anys, amb el programa Compartim, doncs demanava tres coses, no? Ens demanava a les administracions, i jo em vaig sentir interpel·lat una mica i he fet una sèrie de reflexions per a veure si puc acomplir el que deia el Salvador Miquel, que suposo que el coneixeu tots, no? Que és conèixer, reconèixer i posar valor a la feina que feu. Aquesta és una bona mostra perquè dona un mètode, però doncs aquest subdirector general doncs, intentarem, amb les tres paraules que m'he preparat, doncs, a veure si com a mínim sortiu amb la satisfacció que doncs, hi ha algú al departament que això que coneix, reconeix i posa en valor el que feu, que és la nostra tasca d'altra manera. No? Diu, què he descobert en aquests 3-4 mesos que soc subdirector? No? Doncs he descobert que estic davant d'uns professionals amb unes habilitats professionalitzadores diverses. Primer sou uns escultors de vida. A vosaltres, sota unes mesures imposades pel sistema judicial, us donen uns joves i que els heu de modelar talment com un escultor, que els dona una peça,
en brut i a partir del seu treball doncs van donant modelatge a uns joves, a uns menors, que venen amb una sèrie de característiques i amb la vostra expertesa els aneu modelant i a partir de la vostra expertesa i dels valors que imprimiu i el treball amb ells, doncs li doneu forma per retornar-los, entre cometes, retornar-los al sistema ordinari sense les mesures millors de com han vingut. Després també se m'ha acudit que sou uns pagesos vitals, no? Perquè els pagesos tenen una habilitat que és empeltar. I empeltar, que és un... Pobret, però normalment tinc que ficar el meu... Bé, pensava una intervenció a considerar-vos pagesos. Parlant de pagesos, bé, jo suposo que per l'accent veieu que vinc de pagès també, que soc de Lleida, perquè empelteu, no?, a la vostra professionalitat, i no només professionalitat, sinó, després ho diré, em referiré a la vostra manera de ser, els empelteu una manera de ser i de viure i de veure la vida, no? També crec que també sou uns activistes comunitaris, no? Interveniu directament amb la comunitat i feu que la comunitat també intervingui. Certament feu una feina que no és gaire visible, que doncs, jo crec que en podem presumir perquè és molt necessària, però certament a imatges del gran públic pot ser bé, doncs podem considerar aquests menors que han tingut dificultats, que ves, ja estan ja, i res més lluny de la realitat, no? Per tant, aquest intercanvi que feu amb la comunitat és del tot interessant, necessari, i a més ja que reconeixo públicament els voluntaris que formen aquest programa i que crec que n'hi ha algun aquí que no sé qui és, però m'han piulat, i que a més ser voluntari, no professional, doncs encara té molt més mèrit, no? També sou uns teixidors d'habilitats socials, que això requereix molta destresa, molta paciència, perquè les habilitats socials no és només llegir-les en un manual, no és fer una classe magistral, sinó que les habilitats socials es treballen i costen de treballar, perquè empoderar-los, perquè doncs, ells que comencen a descobrir el món, doncs interactuen, són menors, són menors d'edat, són joves, i estan interactuant i experimentant noves experteses, i aquestes habilitats socials doncs els prepareu per tenir un rol actiu a la societat. També sou picapedrers. Sou uns picapedrers perquè piqueu pedra cada dia, no? Allò que col·legalment esteu a la trinxera, primera línia de trinxera, l'atenció més directa en aquests joves nois i noies, que sovint venen amb unes mancances de base, d'acord, però no vol dir que en el fons doncs tinguin unes habilitats, tinguin personals, que les tenen i que potser ni ells mateixos en són conscients, i vosaltres, picant pedra, metafòricament, els feu aflorar i els empodereu en aquest sentit, no? També sou uns sanitaris de capçalera, perquè treballeu un aspecte que també en el món educatiu s'hi està incidint molt, i més després de la pandèmia, que és tot el tema de la salut emocional, aquest concepte eteri, no? La salut, si et fa mal el queixal, doncs vas al dentista, i si vas a fa mal la cama, al traumatòleg, però el tema de les emocions tan rellevants, tan importants, jo crec que també les treballeu vosaltres, no? Perquè jo crec que en el fons sou uns mestres de vida. La vostra expertesa, la vostra manera de ser, jo considero que hi ha feines doncs que si no us creieu la feina no la podríeu aguantar, per molt que tothom necessita treballar. Vull dir que aquí hi ha un punt vocacional que jo no us conec, bueno, algun una mica, però no. Aquests centenars, 120 persones que heu estat connectades, jo diria que en conec un 0,1%, però estic convençut que sou molt bons professionals, però a més sou molt bona gent, no? Per tant, aquest mestratge de vida, que esdeveniu un mirall, un espill dels vostres joves, que amb la vostra actitud, amb el vostre comportament diari, no d'un moment, sinó un dia de picar pedra, etcètera, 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 i això s'ha evidenciat, no en aquesta publicació, però és el recull d'aquests 40 anys de justícia juvenil, que heu fet esquiades, travesses, treball en benefici de la comunitat, heu treballat amb gossos, amb cavalls, etcètera, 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 no? Per tant, això no és una flor d'estiu, no és una actuació brillant que et surt de carambola, de casualitat, sinó que és, i per tant, ostres, això té un valor incalculable, el fet que vosaltres estigueu bé
i que aquesta bondat i aquesta expertesa professional la pugueu traslladar en benefici. Perquè és cert que vosaltres, em refereixo a Medi Obert, no? També els grups educatius, sou una de les baules de justícia juvenil, juntament amb mesures penals alternatives, que és el gran gruix del sistema. Avui m'han passat les dades aquesta setmana, el 60% del sistema. I com millor ho fem, i això, per cert, m'he deixat de saludar el Josep Maria Gispert, que el tenim de baixa, doncs amb ell hem parlat sovint que com millor ho fem en aquests primers estadis, amb assessorament i mediació i amb Medi Obert, molt millor, menys joves, doncs tindran aquesta privació de llibertat, aquest dret bàsic, que és molt important. No? Per tant, com millor ho fem en el vostre àmbit d'actuació professional, doncs molt, molt millor. Per tant, i acabo relligant amb una jornada d'aquest matí, amb una paraula que ha sortit aquest matí, no té res a veure amb la nostra, però, tant de bo que no, que és tota la criminologia i xarxes internacionals. I la paraula era confiança. Aquesta paraula, que pot sobtar que en una jornada d'aquest matí sortís, jo crec que l'he agafat per traslladar-vos-la avui, perquè vosaltres doneu confiança. Doneu confiança a l'administració pública, i confio en vosaltres, en la vostra expertesa. Doneu confiança a la societat, perquè quan aneu a trucar a la porta d'una entitat, doneu la garantia que vosaltres doneu la cara i sou aquí per fer-ho bé, i també, sobretot, doneu la confiança, estableu aquests vincles imprescindibles i d'un valor incalculable amb els joves que vosaltres ateneu. Per tant, acabo, ja sé que no hi era al matí, però la directora sí que presenta la jornada al matí, relligant amb la idea d'això, de gràcies per la confiança que transmeteu i ja està. Gràcies per ser aquí i endavant amb la presentació d'aquesta publicació, d'aquest mètode. Bueno, hola. Buenas tardes y gracias a todos los que están presentes aquí, que hacemos una pequeña familia, más los que están detrás de las pantallas, por interesaros por la presentación de este manual, ¿vale? Tenemos muy poco tiempo y queremos ser muy breves y muy concisos. Y bueno, como ya un poco ya han introducido las personas que han hablado, vamos a presentaros lo que es el fruto del trabajo de unos profesionales que formaban la COP del Medio Verde del 2018 y 2019, justo antes de la pandemia. Entonces, el producto, os voy a enseñar aquí a la gente, no está, ya se llama Modelo Intervención Aprendizaje Experiencial. En su momento, en el 2019, se hizo la jornada correspondiente a todo el trabajo que se hizo desde la COP y se dieron a conocer los resultados que obtuvimos. En ese momento, este producto estaba hecho, pero tenía que pasar por el horno y acabar saliendo, y ha sido 2 años más tarde, pero aquí está. También así esto nos servirá para poder reengancharnos y volver a reconectar con todo aquello que trabajamos, que fue bastante interesante y que además todo el mundo se puso en ello. Os avanzamos, sin hacernos mucho spoiler de los resultados, que para que, bueno, o tengáis inquietud e interés por poder leerlo, este documento, porque siempre uno piensa que cuando hace esto, escribir es muy importante, pero sobre todo es importante que lo lean también, porque si no, pues no lo podemos difundir ni hacer llegar a todo el mundo, ¿no? Lo que sí que queremos resaltar es que con el estudio que se hizo, lo que sí que llegamos a la conclusión es que el modelo es válido para facilitar los procesos de aprendizaje, ya como comentaba la directora del centro de estudios, para los chicos y las chicas que intervenimos. Hemos pensado que uno de los productos que en su momento presentamos en la jornada, que era el audiovisual, que iba a tener que estar acompañado de este producto ya escrito, es donde explica todo el proceso que hicimos, todo el estudio, y además refleja todas las personas, tanto voluntarias, chicos, chicas, profesionales, colaboradores de la comunidad que participaron. Y hemos decidido, Sergio y yo, que lo volveremos a pasar, y así después en el debate, si queda alguna duda o alguna cosa, pues que nos la preguntéis. Pero pensábamos que una imagen valía más que 1000 palabras, y en su momento pues consideramos que este producto os va a llegar.
Què li passa a un jove que delinqueix? Per què ho fa? Què pensen els professionals que els atenen? Dificultats personals, familiars o socials? Què podem fer amb ells i elles? Els joves als quals atenem tenen dificultats per trobar recursos per respondre de manera adaptada a les exigències de l'entorn. La nostra intervenció pot facilitar l'adquisició dels recursos necessaris perquè el jove o la jove doni respostes adaptades? Joves carents d'habilitats i de recursos personals per sortir-se'n endavant davant els reptes que la vida li planteja, aquestes activitats és un espai d'aprenentatge d'habilitats que no troben en altres llocs i que, per tant, nosaltres els hi podem oferir. Difícilment en l'espai d'intervenció formal, el despatx, l'entrevista, la intervenció judicial, el noi podria entendre aquest tipus de continguts i difícilment els podria adquirir. Quan se li ofereix la possibilitat de fer-ho amb una activitat grupal, incidint clarament en experiències que permeten assolir aquestes habilitats, nosaltres estem convençuts de que això és una millora inqüestionable. Hace años que vamos introduciendo en nuestra intervención en medio abierto una serie de experiencias vivenciales por las cuales han de pasar nuestros chicos. Estas experiencias nos han llevado a la intuición inicial de que pueden ser provechosas y pueden tener efectos positivos sobre los objetivos de trabajo que tenemos con los jóvenes. A partir de la comunidad de prácticas de Mediuber, estamos intentando sistematizar si esas intuiciones pueden convertirse en datos objetivos que avalen que mejora la intervención con los chicos. A partir de esto, os invitamos con este vídeo a que nos acompañéis por el recorrido que hemos ido pasando, tanto los chicos como los profesionales que nos han colaborado. Moltes vegades no som conscients que allò que decidim o no fer respon al nostre estat emocional. Per comprendre el que fem, és important identificar les emocions que estem sentint. Reconeixent i experimentant les emocions adquirim més autoconeixement. Además, un caballo como aprenda, que es mucho más fuerte que tú, ya hemos perdido. ¿Vale? Entonces es una cuestión de entender cómo funcionan, de cómo piensan, de captar sus señales. ¿Cómo sabemos que un caballo está tranquilo? ¿Cómo sabemos que un caballo está enfadado? ¿Cuándo sabemos que un caballo está a punto de morder? ¿Cuándo sabemos que un caballo está distraído o hay algo que le ha pillado la atención? El primer día venían como un poco más cortados porque al no conocer la discapacidad no sabían que se iban a encontrar y se sorprendieron mucho de ellos mismos, del cómo habían reaccionado, el cómo se habían al final hecho, porque al final los últimos días eran como un grupo, ya no había la diferenciación de las personas con discapacidad y ellos, sino ya eran el grupo. Com més autoconeixement, més capacitat de gestió emocional. La correcta gestió de les nostres emocions ens permet donar la millor resposta. De desplaçar l'atenció de la conversa entre nosaltres a un animal, a un gos, a escoltar que van demanant de fer alguna tasca amb l'animal, es comunicaven d'una altra manera, no? Igual no calia tant el llenguatge verbal, sinó que a través de la cura, l'atenció, identificar emocions, també era una forma de conèixer-los més i de comunicar-nos millor, no? Les experiències vitals ens proporcionen una manera de percebre el món segons la nostra escala de valors. La manera com veiem el món determina la nostra manera de pensar. És important enriquir la manera de veure el món a partir d'experiències que ens aportin nous punts de vista. Al explicarle mi experiencia personal y preguntas que ellos se hacían que no entendían y yo darle otra explicación, quizás han entendido cosas que no se lo explicaban, que era muy fácil a lo mejor si me preguntaban si te pegaba porque lo aguantabas o yo
a mí me pega y hubiese salido de esa relación. Y quizás si tú le explicabas que lo difícil no era el aguantar un golpe, sino el problema psicológico, no te dejaba salir de ahí y que no sabía salir, pues a lo mejor entendían ellos el por qué una persona aguanta y cada vez en el círculo se va haciendo más grande y te vas haciendo más pequeña y cuesta más salir de ahí, que no es el aguantar un golpe. La actividad que más me llegó fue la de violencia de género, quizás por vivencias, ¿no? Y con su testimonio de la chica que vino, más el vídeo y todo, pues te da para ver la situación que también tienen las otras personas y ver cómo que puedes salir adelante, ¿no? Dentro de todo lo malo siempre hay algo que te puede sacar de donde estás. Y ella pues es una mujer pues muy fuerte que nos ha contado su experiencia delante de todos y eso es de ser muy valiente y pues ha salido de ello. Y pues no sé, eso es muy importante. Així construïm el nostre pensament crític. Aquest ens proporcionarà noves possibilitats d'actuar valorant entre diferents alternatives. Coses que ells no lo consideraven violència, se dan cuenta que eso que ellos no consideraban violencia es más dañino o más grave que a lo mejor un golpe, que es lo que lo culminan como la violencia, ¿no? Pero a lo mejor el psicológico hace mucho más daño y ellos no se dan cuenta del daño que están haciendo o que le están haciendo. En mi vida, de aplicar cosas así, pues sí que he podido aplicar, pero yo creo que es más como una guía de cómo, cuando ya sales de ahí, de cómo rehacer, no sé, seguir adelante. La millor manera de relacionar-se amb l'altre és copsant el seu estat emocional. Coneixent l'estat emocional de l'altre, podem entendre el seu comportament. El fet d'entendre el seu comportament ens ajuda a decidir quina ha de ser la nostra conducta amb l'altre. I així, utilitzar l'estil de comunicació adequat per connectar-hi. El contacto de los chicos con los perros con los que se encuentran es directo y entrañable. Es de tú a tú y sin barreras. Se encuentran que el perro les cuenta su vida inmediatamente. Ellos pueden detectar si el perro tiene miedo, si el perro está contento de verles, si el perro le gusta correr o no le gusta correr. Les explica su vida en 10 minutos. Y a ellos les sobrecoge ver cuán parecido puede ser con la vida de los humanos. Individuos diferentes que sienten cosas diferentes y pueden asimilar cosas que les pasan a ellos a lo que están viendo. Com a tècnic, és una oportunitat molt, molt bona de poder veure doncs, el jove en altres espais, poder posteriorment treballar amb el jove aquelles cosetes, aquells aspectes que potser desconeixem i que el poder veure'l fora del que és les entrevistes habituals, rutinàries, doncs no estem acostumats i a partir d'aquí ens ha permès aprofundir en el que és el treball més educatiu amb el jove. A ver, yo opino que como forma de trabajo pues es muy dinámica, no es el típico que tienes que estar escuchando un tostón, sino que te mueves, otras cosas, gente que es diferente a ti, tienes que aprender a complementarte con ellas, a saber cómo llevarlas. Los diferentes trabajos también eran muy interesantes y cada uno pues te enseñaba pues cosas diferentes pero del mismo tema relacionado. Y pues no sé, a mí me ha parecido muy interesante y me lo he pasado bastante bien. Com a tècnic, el poder sortir de la meva zona de confort, com seria el despatx, i poder-me apropar al seu entorn fent activitats grupals, que alhora veus com ells es relacionen entre ells, les dinàmiques que com a grup tenen, i alhora, quan retornem al despatx per seguir portant les entrevistes i el seguiment de la mesura, els nois i noies també relacionen amb tu d'una altra manera, més propera. El programa no és solo eso de estar ahí encerrado y ¿qué harías? Y no, sino también vivir experiencias que no has vivido nunca y que te pueden ayudar para un futuro mucho, la verdad. Com més habilitats socials, més bon nivell d'adaptabilitat tindran les teves respostes.
Les habilitats socials es desenvolupen amb l'entrenament. Aquest entrenament es fa a través de l'experiència. Los tres días que estuvimos haciendo la actividad, pues empezamos, bueno, las actividades iban dirigidas, sobre todo las primeras, para podernos conocer, que cada uno, bueno, se sintieran bien explicando quién era. Ellos mismos explicaron qué era la discapacidad y qué capacidades tenían cada uno. Y esa misma actividad, pues también lo hicieron los chicos que vinieron. Ellos explicaron quién era, qué es lo que le gustaban, para podernos conocer y así romper un poco el hielo. De esa manera, bueno, trabajamos las habilidades sociales, la confianza, la autoestima. Les experiències vivencials de gran impacte emocional, viscudes de primera mà, fan que els joves puguin descobrir noves formes de fer front a les dificultats i comprovar que l'èxit és possible. Soy Adrián Badía y tengo 26 años. Todo el mundo me conoce como DJ Badía. Soy productor musical. Pongo música en todo tipo de eventos y fiestas para los cuales me contratan. He estudiado un curso de producción musical online. He hecho dos temas, de momento. Ahora mismo estoy produciendo el tercer single. A pesar de mis dificultades, encontrar una pasión y un objetivo de vida que puedo hacer me ha hecho luchar y encontrar el éxito. Pues yo creo que sacaron empatía. Por lo que fuimos escuchando, se sorprendieron mucho, porque algunos sí que se conoce la discapacidad, pero no se conoce una vez que empiezas a relacionarte con ellos, porque es muy diferente. Sabemos que es una discapacidad, pero luego te das cuenta que aunque tienen dificultad, tienen muchas cosas más. Entonces creo que ganaron mucho en empatía, el poder colaborar con ellos, el darle también, ¿no?, confianza en ellos. Yo soy una persona que con los que son árabes me cuesta mucho relacionarme, y a partir de la segunda o tercera sesión, pues vi que eran unos chavales bastante buenos, bastante relacionables, que no eran nada conflictivos. Entonces yo me pude más conocerlos un poquito mejor a ellos, y eso pues a mí me encantó también. El noi que jo portava en un entorn fora de les entrevistes més formals i veure-la en relació amb altres persones, i en aquest cas, en concret, amb el col·lectiu de persones amb diversitat funcional. Hem de saber identificar si estem davant d'un problema. Si és així, aconseguir autorregular-nos emocionalment, cercar alternatives de resposta al problema i entendre que les situacions de dificultat són una oportunitat per a créixer. Lo que hacemos en nuestro trabajo, intentamos trasladarlo a los chicos, a los jóvenes, para que ellos mismos también puedan controlar sus emociones de la misma manera. Que en cuanto ellos vean una situación de estrés o de tensión, no actúen a la primera sin pensarlo, sino que mantengan la calma, que sepan lo que están haciendo y dónde están, y puedan actuar con diligencia ante esa situación y no les llegue, pues, no se desborden. Me ha servido mucho en mi vida el controlar mis emociones, porque yo trabajo en la seguridad privada, y es un trabajo donde te encuentras muchos choques, y pues tienes que saber controlarte. Y gracias a este programa, con los perros, con los caballos, con la violencia de género, también con el circo, pues he podido ser más comprensivo con otras partes, en lo que es tolerancia, menos rabia, más comprensión y menos hacerlo aquí acabo rápido yo, y pues pensarlo más y actuar con más cabeza que no como anteriormente habéis actuado. Pues en los talleres lo que hacemos es representamos una situación de parada cardiorrespiratoria a través de los muñecos de formación, y hago pues todo el protocolo incluidos en el Plan Nacional de Resucitación Cardiopulmonar. Parece que no, pero sí que se ubican y se sitúan mucho en la situación, prestan mucha atención, sienten curiosidad y se involucran mucho en lo que están bien en hacer la reanimación cardiopulmonar con el muñeco. Entonces pues son muy participativos, y parece que no, pero llevan a su terreno pues toda esa gestión de emociones para saber qué es lo que están tratando y cómo llegar pues a no llegar a un conflicto. La pròpia implicació del tècnic en aquestes activitats no només redunda amb l'objectiu de que el jove assoleixi habilitats i valors, sinó que potencia d'alguna manera el vincle de relació que estableix el tècnic amb el menor. Per tant, nois que en un moment determinat del seguiment o de la mesura té una relació bloquejada amb el seu tècnic perquè entenen que és una relació imposada per un jutge,
a partir de la convivència, a partir de la relació en aquest tipus d'activitats, és molt més fàcil que el tècnic es posicioni en un espai d'influència educativa molt favorable per aconseguir els canvis que es demanen al menor. I amb totes aquestes activitats experiencials no les haguéssim pogut fer sols. Sempre hem comptat amb la xarxa i de la xarxa social i amb l'ajut de la societat, diguem, no? I l'hem buscat i l'hem trobat. I en aquest moment, una mica, que estem en un moment que totes aquestes activitats i totes aquestes idees que hi havia en aquell moment s'estan tecnificant, les estem endreçant, diguem, no és una cosa tan naïf com podia ser en el seu moment, doncs ara, per exemple, una cosa que hem fet és crear un programa de voluntariat, un programa de voluntariat que es diu Voluntaris per la Convivència, que està emmarcat dintre la llei de voluntariat i que s'emmarca també dintre de les regles de Tòquio, que són recomanacions que es fan per l'execució de les mesures de justícia juvenil en medi obert i que hi ha unes recomanacions en les quals s'aboca per la implicació de la societat en l'execució de les mesures. També el tema de treballar no en comunitat, perquè podem fer activitats en places i això també abrió, no, el tema de poder treballar el entorn, poder treballar en un sitio exterior, no sempre en una sala, que també és com que més íntim. I clar, estàvem en la plaça i la gent passava, nos mirava com jugàvem i això, i tots participaven. Però si con mi testimonio i con mi experiencia puedo ayudar algo, me siento súper rehecha. És important conèixer el treball del tècnic de medi obert com a pas previ per poder-lo reconèixer i una vegada reconegut, posar-lo en valor dintre de l'organització. I aquest exercici de conèixer, reconèixer i posar en valor, jo penso que l'hem de fer tant les persones que estan a primera línia, els diferents professionals i unitats del sistema de justícia juvenil, com també l'equip directiu, l'estructura organitzativa del Departament de Justícia que promou i que empara aquest treball essencial, especialitzat, efectiu en l'àmbit de la justícia juvenil. És evident que ens queda molta feina per fer i és evident que hi ha obstacles culturals i organitzatius a remoure. Però jo penso que amb experiències col·laboratives, innovadores, disruptives, com la que ens heu aportat amb aquesta comunitat de pràctica, ho tenim cada cop més a l'abast, no? Pues el simple hecho de que yo pensaba que iba a ser diferente, en plan que iba a ser más sitio en aula, más aprendido, más estudiado, y no, fue más dinámico, más práctico, más ir a los sitios, confiar en sacar un grupo tan grande de personas para ir a sitios como los perros, los caballos, el circo, a tinglados, a hacer deporte, a cada día hacer una cosa diferente para motivarnos cada día más. Y bueno, pues a mí me gustó mucho la parte de que las experiencias de la vida, sobre todo con los animales, que se aprenden mucho, porque los animales somos como las personas, la verdad, al fin y al cabo hacemos lo mismo. Ellos responden de una manera diferente, pero al fin y al cabo la moraleja la saca la misma. En tot cas, doncs som-hi i, important, som-hi plegats. Bueno, para. Bueno, ahora con Sara íbamos comentando, ¿no? Un poco a medida que íbamos viendo y, bueno, hemos rememorado muchos momentos, muchas situaciones y una gran cantidad de ilusión, sobre todo, ¿no? Que hemos puesto entre todos los que formamos aquel proyecto para que hoy vea la luz este documento que esperemos que sirva para que
otros compañeros y otros profesionales se animen a ponerlo en práctica. Sin más, os dejamos ahora con Guillem. Guillem ha sido nuestro asesor durante todo el trabajo, todo el estudio que hemos hecho, nuestro asesor en materia de aprendizaje experiencial. Desde aquí queremos agradecerle que se haya prestado y que lo haya hecho con la delicadeza y la pasión que lo ha hecho. Y nos va a hablar sobre la esencia, las esencias del aprendizaje experiencial. Cuando quieras, Guillem. Hola, bona tarda a tothom. Tenia preparada una presentació amb unes targetetes aquí, però sempre... Sí? Ara sí? Tenia preparada una presentació i a mesura que he anat escoltant el vídeo... l'he anat canviant. Acostuma a passar això. Jo vinc a cantar les excel·lències de l'aprenentatge experiencial i l'aprenentatge experiencial es pot fer en molts contextos. Hi ha alguna cosa realment important en la manera en com a justícia juvenil s'està posant en pràctica l'aprenentatge experiencial. Quina és? Fixeu-vos que totes les activitats que es proposen des de l'aprenentatge experiencial a la justícia juvenil es fan a la comunitat. I aquests menors i joves han comès un delicte que ha provocat una ferida a la comunitat. Això vol dir que la comunitat els ofereix un espai perquè ells puguin sanar aquesta ferida. I això és fonamental. I tot sovint passa desapercebut. I és veritat que l'aprenentatge experiencial és una cosa molt important, però encara és més important la manera en com a justícia juvenil es porta aquest aprenentatge experiencial. És a dir, es porta a la comunitat. Allà on jo he comès una ferida, en aquest lloc és on m'ofereixen la possibilitat que jo la sani. Jo no em puc extendre massa amb això, perquè això va més enllà del que és l'aprenentatge experiencial, però em sembla que això és un fet fonamental i essencial que m'agradaria que no passés per alt. A partir d'aquí, hi ha dues característiques més que fan que l'aprenentatge experiencial a justícia juvenil sigui fonamental. Un és que es fa en grup. I el segon és que davant del grup no s'hi posa un sol tècnic o tècnica, sinó que s'hi posen sovint més d'un o dos tècnics o tècniques. Per tant, és un treball on els menors i joves estan en grup i es troben alhora a un grup davant d'ells, és a dir, a un, dos o tres tècnics. Això també és fonamental. No em puc extendre amb això tampoc, perquè es pot fer aprenentatge experiencial sense aquests ingredients. Els esmeno al principi perquè són ingredients que fan que l'aprenentatge experiencial que es treballa a medi obert sigui especial i sigui encara més significatiu. El fet que es fa en comunitat, el fet que es fa en grup i el fet que qui el dirigeix no és una sola persona, sinó que també és un grup, un, dos o tres tècnics. A partir d'aquesta presentació, de lo característic o particular de l'aprenentatge experiencial a medi obert, què passa en l'aprenentatge experiencial que fa que aquest tipus d'aprenentatge sigui realment més exitós? Això jo crec que es contesta molt bé en els resultats del programa. Però si mireu el vídeo, i estem atents amb aquest vídeo que ens acaben de posar, hi ha dues paraules que es repeteixen contínuament, dites tant per tècnics com per menors i joves. Una és vincle i l'altra és zona de seguretat. És a dir, l'aprenentatge experiencial, perquè sigui exitós, i ho ha estat perquè realment en el vídeo surten aquestes dues paraules repetidament, ens permet, perquè sigui exitós, s'ha de sortir de la zona de seguretat i perquè sigui exitós, s'ha d'haver construït o s'ha de construir un vincle. És a dir, l'aprenentatge experiencial permet un diàleg, una relació dialogant entre el vincle i la zona de seguretat i el sortir de la zona de seguretat.
Això és fonamental. I en el treball que han fet aquí a Medi Obert, aquestes dues coses es donen i es donen amb escreix. I la pregunta que jo em faig i començo és què passa o com és que el fet d'aquesta relació entre el vincle i el sortir de la zona de seguretat, com és que això és tan fonamental? Quan jo pensava en això, em va venir la imatge d'un passatge de la Ilíada. La Ilíada és un text molt antic, que si llegim superficialment ens parla d'una guerra, però que si el llegim en detall ens parla d'altres coses. Hi ha un moment fonamental de la Ilíada en el que el príncep dels troians, Héctor, abans de la batalla, es troba amb la seva dona, Andròmaca, i amb el seu fill. Aleshores, Héctor s'acosta al seu fill i el va agafar, i quan el va agafar, el seu fill es posa a plorar. Aleshores, Héctor mira Andròmaca i diu, què passa? Com és que està plorant? I llavors Héctor se'n dona compte que porta l'armadura. I Héctor fa un gest. Agafa el casc, es treu el casc, es treu l'armadura i aleshores torna a acostar-se al seu fill. S'acosta al nen i l'agafa. Llavors el nen no plora. L'aixeca als déus i d'alguna manera prega perquè el seu fill el superi amb valentia. Prega perquè el seu fill sigui més gran que el seu pare. Així s'acaba aquest passatge i llavors Héctor se'n va a la batalla. Per què em sembla fonamental aquesta imatge? Perquè quin és el gest que fa Héctor? Es treu l'armadura. I el treure's l'armadura fa que el seu fill no plori perquè el reconeix. A la que em trec l'armadura, el meu fill em veu la cara. A la que em veu la cara em reconeix i permet la dialèctica del reconeixement. Per això aquest gest és fonamental. Però és més fonamental si pensem que Héctor és un guerrer. Héctor és un heroi i, a més, és un guerrer. I l'armadura per un guerrer què és? És l'únic que té per sobreviure. Si un guerrer es treu l'armadura, en la batalla té molt poques possibilitats de sobreviure. L'armadura per un guerrer és la seva salvaguarda, és la seva manera de poder viure. I al mateix temps l'armadura, per Héctor, no només és la seva manera de sobreviure, sinó que és simbòlicament representa el que ell és, que és el príncep dels troians, és a dir, representa la llei. Héctor no només és el pare del seu fill, sinó que a més és el representant de la llei de Troia. Per això és fonamental, perquè quan Héctor es treu l'armadura, li està dient al seu fill no només sóc el representant de la llei, no només sóc el rei dels troians, sinó que a més tinc un vincle amb tu perquè sóc el teu pare. Treure's armadura en quant a Héctor implica mostrar-se vulnerable, perquè si el guerrer no es treu l'armadura, el que mostra és agressivitat. Si es treu l'armadura, es mostra vulnerable. Per poder arribar el seu fill s'ha de mostrar vulnerable. Si no, el seu fill té por. Aquesta imatge a mi em porta al que realment és fonamental a l'aprenentatge experiencial. El que és fonamental a l'aprenentatge experiencial són tres coses. Primer, que el menor reconegui el tècnic com a persona. Segon, que el menor es pugui reconèixer com a persona a si mateix. I tercer, que entre el tècnic persona i el menor persona es pugui donar un diàleg. Anem a veure això com es dona. Com es dona en l'aprenentatge experiencial exitós.
Què fa que un tècnic, quan es posi davant d'un menor, es tregui l'armadura? Perquè el tècnic és el representant de la llei. El tècnic és la persona que d'alguna manera li demana al menor o al jove que segueixin la norma i que tinguin una conducta determinada i una conducta que estigui d'acord amb la llei. I, a més, és una conducta que ells, que ell, el tècnic, és model d'aquesta conducta perquè ell també està subjecte a la llei. Què vol dir que el tècnic es tregui l'armadura? Ja ho esteu contestant o no? Si el tècnic es treu l'armadura, li està dient al menor jove que ell també és persona. Li està dient al menor jove que ell també està subjecte a la llei. I li està dient al menor jove que ell també té dubtes, que també té llums i té ombres, que té limitacions i té potencialitats. És a dir, que la mateixa vivència que pot tenir el menor jove també la sent el tècnic. Perquè el tècnic pugui fer això, s'ha de treure l'armadura. És a dir, en un cantó ha de deixar tot el seu aparell tècnic. És representant de la llei, però no és la llei. Això vol dir treure l'armadura. Vol dir que tot el que el tècnic és, els problemes que porta perquè té una família, els problemes que porta perquè té una feina i té una hipoteca, els problemes que porta perquè té uns amics i té uns grups on hi ha dificultats, tot això ho deixa en un cantó. I al mateix temps, tot el que sap, la carrera que ha estudiat, els cursos que ha fet, les tècniques que sap, això ho deix també en un altre cantó. I aleshores es mostra tal i com és davant del menor jove, igual com Héctor, que es treu l'armadura. I aleshores el menor jove què troba? Troba una persona que pot ser tímida o que pot tenir dubtes i que ha après a conviure amb aquesta timidesa i amb aquests dubtes i que és capaç de mostrar-los. Això és fonamental. I que això ho fa sense perdre el seu rol, és a dir, que té un encàrrec judicial. Això és treure's l'armadura. I això es pot fer en l'aprenentatge experiencial. Després veurem per què. Però què implica això en el menor jove? Què implica això? Si el tècnic no es treu l'armadura, quina mirada rep el menor jove per part del tècnic? Com algú que ha infringit la llei. Si el tècnic no es treu l'armadura, vol dir que el menor jove només es sent vist com algú que ha infringit la llei. I això és cert, perquè és una persona que ha infringit la llei. Però si el tècnic es mostra com a persona, el menor jove es sent persona, no només algú que ha infringit la llei. I això què permet? Permet que el menor jove es pugui treure l'armadura. Veieu el joc? Si el menor jove no es treu l'armadura, respon com el fill d'Héctor, plorant. El plorar és un sistema defensiu. Els menors joves tenen moltes maneres d'expressar el seu sistema defensiu. És a dir, es poden sotmetre i dir, d'acord, faré el que em diguis, o no participo, em mostro callat, o em mostro més beligerant, discuteixo, em puc mostrar agressiu. Tots són sistemes defensius que poden ser complementaris o simètrics, però tots impliquen que el menor no se treu l'armadura. Si no es treu l'armadura, no pot canviar. Si no es treu l'armadura, no hi pot haver aprenentatge. Però per treure l'armadura s'ha de sentir reconegut com alguna cosa més que algú que ha infringit la llei. I això només pot passar si el que el mira prèviament s'ha tret l'armadura. Això és importantíssim perquè quan això es dona vol dir que tant tècnic com menor surten de la seva zona de seguretat. Perquè l'armadura és la que em dona la seguretat. L'armadura és la que em dona el confort. Si me la trec, em mostro vulnerable. I, per tant, surto de la zona de seguretat. I això es dona en l'aprenentatge experiencial. Però hi ha alguna cosa més important, perquè quan tècnic i menor s'entén l'armadura, vol dir que es veuen. Es treuen l'armadura i es veuen el rostre. Si em veig el rostre de l'altre, és quan puc començar a construir vincle. Si no li veig el rostre a l'altre, no puc construir vincle.
Per tant, el gest de treure amb l'armadura permet la primera construcció del vincle. I quina és aquesta primera construcció del vincle? Com es construeix el vincle? Si hi ha hagut un noi, tots han dit coses molt importants, però n'hi ha hagut un que ha dit, que ha posat per mi el dit a la llaga, diu, les persones també som animals, diu. Ell no m'ha dit ben bé així, però les persones som animals i construïm el vincle com els animals. És a dir, que la construcció del vincle es dona quan jo tinc una necessitat, hi ha algú que me la reconeix, hi ha algú que la sap significar i algú que me la sap satisfer. Llavors construeixo, aquí és quan comença la construcció del vincle. Entre el menor i el jove, la primera part, la primera construcció del vincle, quina és? Mireu Héctor. Héctor veu el seu fill, veu que es posa a plorar, reconeix una necessitat i la significa i diu, em té por. Com la satisfà? Traient-se l'armadura. Permet la dialèctica del reconeixement i comença a construir vincle. Com se sent reconegut el menor en aquest plor també? És a dir, quan el tècnic sap reconèixer el sistema de defensa del menor i sap què és el que li passa al menor, el menor se sent reconegut i sent aquesta persona sap el que necessito i el tècnic li dona, aquí es comença a construir el vincle. I quina és la primera construcció del vincle? Donar-se en compte que l'espant del menor i jove justament és perquè jo sóc el representant de la llei i és contra la llei contra qui he atemptat. Si el tècnic es treu l'armadura, el menor diu, ah, representa la llei però no ho és, m'està veient com a persona, per tant em puc sentir persona i em puc sentir com quelcom més que algú que ha infringit la llei. I aquí és on comença la dialèctica del vincle. Per què això passa amb més facilitat en l'aprenentatge experiencial? Perquè sortim del despatx. Tot el que es dona al despatx, això també queda molt clar en el vídeo, tot el que hi ha en el despatx em porta a quedar-me amb l'armadura. Si surto del despatx, inconscientment com a tècnic, surto de la meva zona de seguretat i, per tant, inconscientment m'atrec l'armadura. I això el menor ho nota. I com que ell ho nota, també inconscientment li donem l'oportunitat que es tregui l'armadura. Evidentment que un se pot treure l'armadura dins el despatx, però és més difícil. Es necessita com a més pràctica o es necessita com a més coneixement de quina és la pròpia armadura. La facilitat de fer aprenentatges experiencials fora del despatx facilita que inconscientment el tècnic surt de la seva zona de confort i, per tant, inconscientment es treu l'armadura i es troba amb un menor jove que amb més facilitat, com que el tècnic ja ha fet aquest primer gest, ell el fa amb molta més facilitat. I aquí és on comença aquesta dialèctica entre el vincle i la zona de seguretat que possibilita l'aprenentatge. És a dir, em sento segur perquè em sento vist per tu i vinculat amb tu, això em permet sortir de la meva zona de seguretat i, per tant, fer coses que normalment no faig. I com que faig coses que normalment no faig i em continuo sentint reconegut per tu, em sento més segur per seguir fent coses que normalment no faig. I aquí és on es produeix el canvi. Cierro ya. Per tant, què passa amb l'aprenentatge experiencial a justícia juvenil? Passen tres coses. Es fa en comunitat i, per tant, on provoco la ferida i trobo la sanació. Això és fonamental. Es fa en grup. Per tant, els aprenentatges individuals, quan es fan en grup, es multipliquen exponencialment perquè hi ha molts més miralls. Això aquí no m'hi puc extendre, però això també és fonamental. I, a més, no el fa un sol tècnic, sinó que el fan diversos tècnics. Per tant, no només veig que hi ha un tècnic que es treu l'armadura, sinó que veig què és el que passa quan un tècnic que s'ha tret l'armadura es relaciona amb un altre tècnic que també se l'ha tret. Aquí tampoc em puc extendre, però això també és fonamental. El moll de l'os on està? Està en què
en aquest context d'aprenentatge que s'ha construït i s'ha preparat molt a consciència, sense oblidar l'encàrrec judicial, es construeix una dialèctica entre el vincle i la zona de seguretat, que es dona gràcies a què? Gràcies a un gest. A un gest que té a veure amb que el tècnic, primerament, es treu l'armadura sense oblidar el seu encàrrec, amb l'objectiu de reconèixer el menor jove, i el menor jove, quan se sent reconegut, té l'oportunitat de també poder-se treure la seva. I aquí és on es troben i on es pot construir l'aprenentatge. Crec que amb això quedo com a bastant satisfet del que jo volia explicar en quant a què és l'important o l'essencial en el treball que s'ha fet en medi obert de justícia juvenil amb el tema de l'aprenentatge experiencial. Moltes gràcies. Bueno, pues muchas gracias, Guillem. Satisfechos creo que todos los que hemos podido disfrutar de esta metáfora que nos has hecho. Bueno, la verdad es que teníamos pensado comentar alguna cosita más, pero es que se han ido diciendo a lo largo de toda la tarde, ¿no? Nos ha gustado mucho el concepto de activistas comunitarios, Miguel Ángel, que nos introducías al principio, porque en realidad el aprendizaje experiencial potencia todo esto que nos ha explicado Guillem del vínculo, pero potencia también que trabajemos en la comunidad. Somos equipos de Medi Uber y hemos de trabajar en contacto con el lugar donde, como decía Guillem, los jóvenes han cometido la infracción. Es el mejor lugar para sanarlos y ya Naciones Unidas nos dice en sus reglas de Tokio que tienen que participar la comunidad en los procesos de reinserción, con lo cual pensamos que el vínculo con la comunidad es algo que es fundamental y que podemos trabajar muy bien a partir de este modelo. La comunidad en este proyecto ha estado presente a través de muchos voluntarios. Algunos de ellos estáis hoy aquí presentes. Estáis Alexia, Juan Carlos. Hay otros conectados que estáis aquí a través de la red y nos estáis viendo. Y os queremos agradecer de todo corazón el esfuerzo, la ilusión y lo desinteresado de vuestra participación en este proyecto, porque como habéis oído, sois la pieza fundamental para que esto lo podamos llevar a cabo como lo hacemos en Medi Uber. Poca cosa más. Si quieres comentar alguna cosa, ¿sabes? Sí. Sí. Bueno, para acabar, porque si no, no vamos a tener ni tiempo de que los demás, los que estén atrás o vosotros podáis comentar algo, sí decir que en todo esto, que puede así como parecer abstracto si no has estado metido en ello, hemos intentado hacerlo más tangible con el vídeo, aunque algunos a lo mejor lo habéis visto por segunda vez, pero como había mucha gente nueva también, porque ha habido mucho movimiento de personal, creíamos que era interesante que pudiéramos realmente rescatarlo. Lo que sí decir que desde el 2019 que sacamos esta comunidad se han seguido llevando a cabo cositas dentro de las dificultades de la pandemia y demás, pero se han ido haciendo cosas, incluso se han ido haciendo proyectos en los que se han mezclado diferentes territorios con diferentes chavales, diferentes técnicos, incluso también hemos tenido alguna experiencia de colaboración con algunos chicos de medio abierto y otros chicos de semiabierto y con profesionales. Yo con esto que quiero decir, que con la buena entrada que nos ha dado aquí el subdirector, ¿no? Una de las cosas que pedimos, que ahora el CAP el Gisper no está porque ya hemos dicho que está de baja, siempre decimos que todo esto que nace un poco desde el interés y necesidad de los que trabajamos en el territorio y con el objetivo claro de dar un cumplimiento tanto del mandato de la administración como para poder contener y dar y cubrir las necesidades de los chicos y chicas con los que trabajamos. La idea es que, bueno, estamos dispuestos desde abajo, necesitamos que también se esté dispuesto desde arriba, y aprovecho estos foros porque siempre son interesantes, sobre todo porque este trabajo no se quede en un cajón,
y realmente podamos aprovecharlo y además irlo mejorando, porque todos estos productos son productos vivos y que desde lo primero que se hizo, que fue un poco la semilla, a cómo se fue construyendo a partir de la COP y cómo realmente luego, posteriormente, se ha puesto en práctica, se han ido mejorando, adaptando y saliendo de una zona de confort por parte del técnico, por parte de los usuarios, pero además viendo que realmente esto, junto con otros métodos de intervención y modelos de intervención que también se llevan a cabo, ¿no?, toda la fusión de todo nuestro conocimiento, experiencia y bagaje, pues es importante que realmente siempre esté encima de la mesa y no lleno de polvo. Aprovecho la situación, ¿vale?, para, pues eso, a todo el mundo que quiera ponerlo en práctica, pues que los que estamos en la COP, ahora nosotros dos estamos aquí delante del micrófono, pero tenemos aquí compañeras que están aquí presentes y otras que están de forma virtual, pero que hay mucha gente con ganas de seguir haciendo cosas y entre todos, pues, funcionar dentro de esta línea. Y nada más. Bueno, sí deciros si hay alguna pregunta. No sé si han hecho preguntas aquí a través de virtualmente. ¿Se han hecho preguntas o hay alguna pregunta por aquí? ¿O algún comentario, sugerencia, opinión, idea? Jo no sóc tècnic de medi obert, tot i que des de fa molt de temps, has dit abans, Miquel Àngel, 40 anys, venint seguint el tema. M'ha encantat la teva intervenció, Guillem. Ha valgut la pena tot el llibre i la metàfora, deia el Sergio, de l'armadura, jo crec que ara més que mai és necessària. O sigui, estem en les armadures, és la manera de funciona i moltes vegades estem reivindicant una capacitat d'apropament i d'entendre's a nivell de l'organització social i en armadura no es pot. A la qual cosa, anant a la base, que és la tasca educativa, la primera, i és aquell sentiment que teníem fa 40 anys, jo l'he retrobat avui, Sara i Sergio, l'he retrobat avui. No tot està perdut a nivell global, però no tot està, tot al contrari. El Jordi, Paco, esteu des de l'inici, esteu aquí confrontant que sí que tenim la capacitat i la possibilitat, traient armadures, tota aquesta corassa que en els temps cada vegada és més gran, de fer la feina ben feta. I el vídeo l'ha mostrat de forma natural. De forma natural. Són usuàries i usuaris que han trobat que aquesta via, i és la part, jo crec que avui, substantiva, la part experiencial és la que se n'aprèn. Però per fer-lo experiencial han de treure les corasses, les armadures. Si no, és com si fos experiencial. És parlar i no ho és d'experiencial. I en aquest àmbit i en la resta està hiperprovat, nosaltres aquí som un centre de formació, que tot el que és experiencial obre la possibilitat de que entri. Si no, fem veure que sí, però no és així. En la qual cosa jo us felicito perquè alguna cosa avui, aquesta tarda, n'hem recordat, n'hem après i hem vinculat. Jo me'n reservo la Iliada, que la tinc a casa, mai l'he llegida. Intentaré. En aquest ull que no s'ha posat, que parla de la guerra i d'altres coses, trobar-la, aquestes coses que ha dit Guillem. Gràcies. Bueno, aprofitant que tinc el micro i que ja passava per aquí el micro. Molt bé, jo he seguit molt de prop, diguem, tot el procés de creació, de reflexió i de posada en pràctica de l'activitat experiencial o del mètode experiencial amb els xavals. I des del primer moment sempre s'ha comptat amb el paper dels voluntaris, amb el paper d'associacions, en primer lloc perquè
sobretot al primer moment, no hi havia enduro. Per tant, havíem de comptar amb els voluntaris que en principi participessin de forma altruista en aquestes experiències. No? Després vam aconseguir una petita aportació, no?, per part de la Diputació i tal, a través d'una entitat i tal, i bueno, la cosa va poder fer-se una mica més de forma més reeixida. Tot i amb això, hi ha aquesta primera part, no?, que és el voluntari que participa i que la societat, és a dir, hi ha gent que està disposada a explicar la seva experiència en aquests joves de forma altruista, etc. No? Jo penso que, i això ho hem parlat alguna vegada, que aquí hi ha un pas més que en algun altre territori també s'ha provat, que és el tema del servei. No? He vist el vídeo i reconegut algunes experiències que eren de servei. No? Però encara hi hauria un altre pas més, que és ja la integració d'aquests joves en els com a voluntaris, no?, en els diferents programes d'ajut social, diguem, no? No sé, jo crec que diguem, en aquesta experiència encara hi ha una mica li podem donar una volta més al cargol aquest, no? I fer que realment aquests nois siguin acollits, diguem, sanats, però no només allò un dia, una prova, un moment, sinó per més temps, no? No sé si teniu alguna cosa a dir així amb això. Sí, sí, bueno, que tienes toda la razón, ¿no? Que esta sería un poco la cuadratura final del círculo, ¿no? El poder llegar a esto, ¿no? Que ellos mismos que han podido ser parte de la experiencia, han podido sentirse ayudados, en algún momento ofrezcan eso mismo a sus iguales, ¿no? A personas que estén en esa situación. De hecho, tenemos alguna experiencia ya, ¿no? Tenemos un programa que trabajamos en el tema de la violencia filioparental, que el programa se llama Mirall y está claramente orientado en esa dirección, ¿no? Es decir, tratar de implicar a alguien que ha sufrido el problema y que ha sido capaz de sanar la herida, como decíamos, ¿no? Desde el propio lugar donde la cometió, pues es como un muy buen escenario, ¿no? Para ayudar a otras personas a solucionar problemas similares, con lo cual lo que dices es todo un acierto. Y quizás ahora lo que falta es lo que un poco Sara reivindicaba, ¿no? Y es que se reconozca como metodología de intervención adecuada, válida, de eficacia contrastada dentro de nuestra institución, para poder seguir aplicándola, ¿no? Y aquí ya nos buscaremos la vida de la manera que haga falta, a través de voluntariados, a través de subvenciones, de como sea, pero tiene que estar reconocida en primer lugar por la institución, ¿no? De hecho, esto que comentabas, Jordi, hay compañeros ya que, como ya tenemos la visión de decir, ostras, pues hay chavales que además nos llegan con una media de edad ya que casi, bueno, roza la mayoría o casi la mayoría ya tienen la mayoría de edad y bueno, hacen una evolución positiva, incluso algunos, ¿no? Hacen una evolución y luego hacen una involución, pero muchos compañeros, por ejemplo, yo tengo en mi equipo ahora, siempre se hace la valoración de la medida ejecutada o a veces hacen alargan la voluntariedad de la medida y entonces ya tenemos un poco la idea de grabar, ¿no? De que ellos graben su propio testimonio de ideas de lo que realmente que han conectado, que no han conectado, todo eso incluso con la idea ya se les hace firmar un consentimiento para que este material pueda ser utilizado para otros chicos que como cuando ellos empezaron con menos edad, pues se reconocen que, ostras, ha habido una evolución, ¿no? Ha habido una evolución en su discurso, en su manera de ver el mundo, en su interiorización de ciertos conceptos. Entonces, ya teniendo esta visión, ya vamos como haciendo como una, ¿no? Como un archivo de material para que cuando luego lo tengamos que utilizar, pues a lo mejor no podemos contactar directamente y presencialmente con esa persona, pero sí que ya nos ha cedido y nos ha dado el consentimiento para poderlo utilizar, ¿no? Y entonces, en según qué situaciones. Yo creo que a veces es esto, es tener la mente muy abierta para que cualquier cosa que pueda ser utilizada, si no ahora en el futuro, pues ya la tengamos un poco como recogida con estas ideas, ¿no? Y en relación a esta de los recursos del voluntariado, también está la opción, parlar una mica en català, m'estic donant, també està l'opció de que hi ha molts companys, pròpiament nosaltres, pues que tenim unes habilitats concretes, inclús molts nois que tenen habilitats i competències com molt desenvolupades, com el dibuix, com jo que sé, amb tema de grafitis i tal, i a lo millor també el reconeixement a aquests nanos de poder dir, ostres, pues jo tinc una competència, igual que he tingut algunes incompetències que m'han portat on m'han portat, tinc unes altres competències que siguin els factors protectors, no? Que sempre treballem els factors de risc, també estan els factors de protector, també rescatar-lo
i que llavors li fem aquest reconeixement perquè uns altres, no, puguin veure'l, i a partir d'aquí també, ostres, no, és com que estem amb aquest noi, li estem donant una de cal i una d'arena, per dir-ho d'una manera, no? I tot això és rescatable i es pot utilitzar, doncs, com a monitors o com a voluntaris, o com a, jo que sé, si puguem, li podem reconèixer amb un, doncs, jo que sé, amb, quan té una edat també, doncs, amb un reconeixement de participar, doncs, en un projecte d'aquests, que després també tingui una compensació econòmica, no? Bueno, tot això és un tema de tenir la ment ben oberta, no? I d'anar agafant d'aquí d'allà i cada cop millorar-lo, perquè realment és això, és tenir en compte coses que a vegades no tens variables en compte, i quan les tens en compte dius, ostres, doncs això, no teníem testimoni o no teníem coses escrites, cada cop que tens coses escrites, ostres, doncs això és la és fer conscient tot un treball interior també, no? No? Que deia el Guillem, de dir, bueno, després de passar tot aquest cercle, no? D'experiències, aprenentatges, inconscientment van sortint moltes coses, però hi ha un moment, no? Que forma part del model, no? De fer conscient aquesta part inconscient, que llavors, no? Cognitivament fem aquest procés i llavors el següent pas ja és interioritzar aquesta conscienciació, però per poder interioritzar-la l'hem de fer conscient. Aquesta és una mica la idea. Y para finalizar, en relación al comentario, todavía le podríamos dar una vuelta más, que es el tema del aprendizaje survey, ¿no? Que es una manera también de, pues bueno, de trabajar desde un modelo muy parecido, en el que el joven adquiere una serie de competencias o se le facultan unas competencias que luego van a revertir también en un servicio a la comunidad, ¿no? Yo creo que ahí está, ya es la conjunción definitiva, ¿no? De lo que el joven pueda necesitar y la comunidad pueda darle, ¿no? Sería el último eslabón. Paco, sí. Sí, yo es que quisiera poner el foco en un aspecto que quizás no entra en el fondo del tema que estamos trabajando, pero yo creo que sí que merece ser significado. En primer lloc, un agrimen a la COP, independientment del calendari, un agrimen a la COP, perquè heu aconseguit una cosa, no sé si es volia o no es volia, però s'ha aconseguit, i és que un producte que estava a la rere botiga l'heu posat a l'aparador. I ara tothom ho veu. I l'heu posat en un espai distingit, ben il·luminat, perquè sigui reconegut. I dic això perquè el producte potser, diguem-ne, existia des de feia temps, però ningú li havia sabut trobar el valor que realment tenia, no? I els més veterans recordem com, sense saber tot el que sabem ara sobre el tema, i avui s'ha pogut constatar, quan als anys 80 i pico, 90 i pico, fèiem els camps d'aprenentatge laboral i fèiem les baixades pel riu Ebre i fèiem les rutes per muntanya. Era això, però no teníem paraules per explicar-ho. I aconseguíem el mateix, però no sabíem que ho estàvem aconseguint. Per això jo, gràcies a la COP, per posar això a l'aparador, perquè pugui ser reconegut, i sobretot gràcies a Guillem per donar-nos l'esquema mental i donar-nos el llenguatge apropiat perquè entenguem el valor d'allò que estem fent. Moltes gràcies, Guillem. Molt bé. Bueno, sí. Guillem, ¿quieres decir alguna cosa? Que ve la máscara, la quitamos. ¿Qué hacemos ahora? No, yo no pensaba terminar el acto. Improvisa, sácate la máscara. Nada, agradeceros a todos vuestra presencia, a los que estáis aquí, a los que estáis viéndonos telemáticamente. Ha sido un placer compartir el trabajo, y ahora esperamos que os podáis poner a investigarlo, y por supuesto estamos a disposición de quien lo desee, para cualquier duda, cualquier cosa que quiera comentar. Muchas gracias. Solamente para el que se atreva, en el documento, a las actividades que hemos hecho están todas realmente
objetivos generales, bueno, todo muy bien escrito, estructurado y para ponerlo en escena, vaya, ya está.